Ens sentim felices i agraïdes de ser a Cala Dona, en aquest Dia Internacional d'Acció per la Salut de les Dones. Som a casa, som a Cala Dona. Hem anat i vingut a aquesta casa que sempre té les portes obertes des d'aquelles primeres jornades catalanes de la dona, l'any 1976, en què sortíem de la clandestinitat, que no vol dir amb llibertat, perquè la llibertat l'anem construint dia a dia i encara ens queda molt camí. Vam aprendre que lo personal és polític, que la democràcia no es pot aturar a les portes de cada llar. Avancem. Avui ja reivindiquem que maternar és polític. Venim d'un temps no tan llunyà en què la maternitat era l'única funció social de les dones. Hem conviscut amb concepcions de que la maternitat ens feia nosa per assolir l'alliberament cercant deixar en mans de la tècnica i la ciència el tema de la reproducció de l'espècie. Avui només fa 165 anys que va néixer Sigmund Freud i només 64 de la mort de Wilhelm Reich. En fa 47 que Frédéric Leboyer va publicar el llibre Per un naixement sense violència. Amb això volem dir que la psicologia, la ciència de l'inconscient, és molt jove i la psiquiatria, l'estudi de la seva patologia també. Però la psicologia perinatal és molt més jove encara. Les persones capdavanteres, com la Ivone Olza, psiquiatra infantil, encara són vives quasi totes. Avui sembla que trobem consens en acceptar que la gestació, el part i els primers anys de vida són essencials per la salut biopsicosocial de cada persona i perquè pugui desenvolupar la seva capacitat de relació amb la col·lectivitat i amb l'entorn d'una manera autònoma i solidària. Acceptem que la seguretat que genera el vincle inicial, vital, físic i energètic entre la diada mare-criatura és fonamental. També sembla que acceptem que la dominació de classe, de raça o gènere s'exerceixen sobre la por que inhibeix persones i pobles i amb la repressió quan alguna persona o poble escapa a la inhibició. Per això, acovardir les criatures és fonamental per qualsevol sistema de dominació, començant per condicionar la seva gestació, creant inseguretats innecessàries a les mares, estats d'ansietat, d'angoixa i d'alerta innecessaris amb tants controls que viuen i transmeten a les criatures que gesten. Continuant amb la intervenció sobre el part de la dona i el naixement de les criatures. I planificant, després, com debilitar i doblegar les criatures, educar-les per adaptar-les al sistema individual i col·lectivament, a les cases, dins les llars o a les escoles. Amb claretat ens deia Victòria Sau que malauradament les dones som ensinistrades des del nostre naixement per ser fidels transmissores dels codis de conducta i pensament del sistema. I la Casilda Rodríguez ens diu com les dones tenim a les nostres mans el bé més preuat per la transformació social que són les criatures. El futur de la humanitat, homes i dones, està a les nostres mans durant els primers anys de les nostres vides. I ens ho mostra Maria Asunció Berenguer Ruiz en el seu preciós documental Criatures. Doncs avui, el patriarcat, encarnat en aquest capitalisme neoliberal, altrament dit imperialisme societat anònima, ens vol arrabassar la maternitat per depositar-la entre els seus actius econòmics i ideològics amb l'ajuda de la genètica, la reproducció assistida i els ventres de lloguer. Així, proposem preguntar-nos: on quedaria la cura del vincle vital inicial, físic i energètic amb les criatures? On quedaria el respecte a les necessitats fonamentals de les criatures humanes? Aquí, en aquesta petita àrea geogràfica del planeta, només fa 50 anys que les dones podem escollir ser mares o no ser mares, maternar o no amb plaer i drets les nostres criatures, encara que molt poques d'entre nosaltres tenim condicions econòmiques per fer-ho.
escollir, poder prioritzar, establir vincles vitals inicials que generen seguretat i autoestima en les criatures i no carències i dependències que les fa caldo de cultiu més fàcil per la dominació. Maternar és polític. Avui és un privilegi de les dones entomar la responsabilitat d'acompanyar criatures en lo possible, lliures de carències on germina la por, permetre'ls créixer resistents a les imposicions, fortes per defensar el respecte i la confiança en la vida, perquè encara la maternitat és nostra, a les nostres mans, és del nostre úter i del nostre cos. Les dones hem començat a prendre la paraula, a tenir alguna intervenció social, però les criatures, que són el gran potencial antipatriarcal, encara no tenen la paraula. És un repte per totes nosaltres posar el punt de mira en les necessitats fonamentals de les criatures humanes. L'Associació Nou Món, acompanyant Migjorn, al presentar l'exposició al Parc des Arts, sentim un gran agraïment per l'acollida que ens han donat les dones de la xarxa de la salut i les de FEMAR especialment. Celebrem haver-nos trobat avui amb les dones de Petra, maternitats feministes, amb les llevadores de l'Associació Catalana de Llevadores i les llevadores de l'Associació de Llevadores de Part a Casa Catalunya. Aquest projecte, el Parc, motiu de creació social i artística, impulsat pel 20 aniversari de Migjorn, Casa de Naixements, és un procés dinàmic, no està tancat ni acabat, és una llavor que germina. Vol portar al món simbòlic i a l'imaginari col·lectiu aquest fet essencial amb una mirada amorosa, amb la bellesa i la tendresa que ho pot fer l'expressió artística. Moltes gràcies, companyes. Entre totes ho fem quasi tot.